Et viatge de Roseta. I avui en cop hi ha hagut a Sant que se diria Roseta, que veguia tota erosa en tot recorrer cos este responsable de transportar nutrients, oxigen, diòxid de carboni i substàncies de rebuig, en tot passar per disparieres parts com els pamús, el cor i els arnells. Un dia se trapaue passejant pels venes en tot transportar nutrients, quan de cop se queda absorbida per ia força estranya. No sabia què passava. Son que veia com era arrossegada per la gens dint i veu, a tota velocitat i plaçada la gens diabusa. Roseta, avui he pou. No sabia què estava passant. Avui he estat separada de sues amigues i amics. He portada en lloc desconeixut. Per més que demanava a res, sabia dir-li a ren. Totes les altres gotes se trapaven en la mateixa situació. Què ha degut passar? En aquest moment, Roseta, tot i no estar conscienta, comencec un llun viatge que li ensenyaria força causes i que seria una gran experiència. Al principi del viatge, sigue carrossegada i abusa que vet un plasec. La gens diu a caixa grana, a on neia força iret. No podia veir a ren, a son tur. Més notaue com se desplaçaue ràpidament i pendent força temps. En què que s'arturec i la traigueren d'aquest lloc tan iret. Era busa d'en Roseta anè cap a la gens d'una màquina que semblava una nau espacial, on comencé cada torn pendent 20 minuts. Roseta era tota marejada, desorientada, i de cop separada de Saut i companys i companyes. Ja no eren un grup, sinó tres grups, etiquetats amb disparies noms. Les plaquetes, el plasma, els globus vermells, continuaven sense saber què passava. A la vez, escuté que hi ha puts que diria que la met plasma podria medicaments, transfúnia a gran i cremats, o persones amb alteracions de la coagulació. No entenia res de tot això que escutava. Me se trapaue soleta de trista. En canvi, els plaquetes semblaue que s'apassauen força ben, però amb que se trapauen a de sis dies safates en tot butjar-se constantment, com se siguessin a de sis dia taula de surfs surfejant per a mar. Era això que eren contentes. Un glòbul vermell li condec a Roseta que els plaquetes són plan importants, però amb que quan les persones s'han una herida, eres són els que arriben primer i s'encarreguen d'un tap en t'habitar que continuen perdent sang. Són com una tirita natural, pensec Roseta. Era en ta que servia. Encara no ac sap més seguirà més important. Prou mort que salve vides. Mentrestant, no parau de butjar d'un lloc en tallaute. Passant per una espècie de túneus, en tot baixar i pujar constantment, com si sigués pujada en una muntanya russa. En un altre cop, dant torns i torns. De cop s'aturec, siguec il·luminada de mi llum vermella i intermitenta, i tapada per una etiqueta que no la deixaue veure. Més, continuï aquest moviment en ja que separec i siguet plaçada en una caixa en tot escuta que eren i abusa de globus vermells del grup A positiu. En les altres caixes plaçaven les bosses dels grups A negatiu, B positiu, E negatiu, AB positiu, E negatiu, E O positiu, E negatiu. Després tornec a estar plaçada en aquest lloc, escriu E iret, a un passec 10 dies. Roseta s'hi hauria dat per vençuda i resignat a d'aquesta nova vida, sense amics i amigues, sense cap treball a ell, aquí soleta, trista i passant força iret. Més, no s'hauria acabat així el viatge de Roseta. I altre cop era butjada pendent força temps i a gran velocitat. Aquest viatge arriba a un lloc gran on hi hauria un constant moviment de persones i se podia llegir un gran paneu que metia espitau. I altre cop era absorbida per aquella força estranya, en tot està arrossegada per la gens d'un tubeu. Més, hagués cop llegia de la bossa, em portava tant de temps
embarrada tant a parar l'agents d'un cos. Aquest nou loc li portava boni rebrembes. Tot era com abans, els vasos sanguinis, els òrgans. Se sentia com en casa. Tornec a E, amics i amigues. Se sentia un altre cop plan important en tot recuperar era la seva missió, transportar nutrients i oxigen a totes les cèl·lules del cos. I a gota de sang, s'apropega Roseta li didec que gràcies als nou glòbuls vermells que havien arribat, havien pogut salvar la vida del son humà, ja que abans eren pogui i no podien transportar prou oxigen pel cos. Sigue que la veig quan se de conde que avui ajudat a salvar la vida i tot hagués no recorregut avui valit la pena. Aquest viatge li ensenya que no s'ha d'aguer pou als canvis i que gràcies a ella sempre pinxada se pot salvar vides.